Una comunicació directa a la porta dels col·legis i cara a cara amb els pares. Una acció informativa per a salvar vides. La policia local de la qual estem realitzant una campanya per el tema de la sillita de los niños. L'objectiu són els pares amb menors de 12 anys, dissipar-los qualsevol dubte sobre cinturons i cadiretes de seguretat, que no són pocs. ¿El peso cuánto pesará más o menos? ¿Lo sabe usted? Unos 17. Vale, pues mire, estaría dentro del grupo 2. Els agents han detectat que la legislació és confusa per a molts progenitors, fins i tot tan experimentats com Laura, mare de 4 fills. Si no mide más de 1,35, necesita llevar el elevador para que el cinturón le ajuste correctamente. Yo creía saberlo, pero ahora que están entregando estos papelitos lo tengo más claro, que va según peso y edad, creía que era solo por edad y altura. Hay 5 tipos distintos de sillas y el espacio temporal para usar una silla o para usar otra silla es bastante corto. Un de cada 4 menors que moriren l'any passat a l'asfalt no portaven o portaven malament el sistema de protecció.